39. Jo tinc 27 anys, porto molts anys intentant marxar de casa, ho he fet alguns mesos compartint pis, però és difícil, també per la situació econòmica, i al final, amb lo del Covid, vaig haver de tornar a casa dels pares. Vull fer música, però haig de deixar de banda en viure sola. Ara mateix no puc, és impossible. O sigui, és una cosa o és l'altra. Lo que a mí me salvó la vida fue la music. Tú estás aquí por los dinero, por la music. Que no queremos ser youtubers, pero tú sí. Tenemos respeto por la música. Lo que a mí me salvó la vida.